Avui fem programa des de l'Observatori Fabra. Dani. Exacte. Home, per mi és un honor poder compartir un programa en un lloc com aquest, la part més alta de Barcelona, de Collserola, un lloc amb molta història lligada a l'origen de la meteorologia a Catalunya, en parlarem, però no només observació meteorològica, del cel, dels astres, és a dir, estem parlant d'astronomia i també de sismologia. Aquí es conjunta tota la ciència, ja des de la Reial Acadèmia de les Ciències, que prové del Pla de Barcelona amb el seu primer edifici, que era del segle XVII i XVIII. Telescopi únic, podríem dir també, eh? Clar, Ara que el veurem, que hi entrarem, Molt modern no és, diguem-ho així, perquè clar, ha quedat com... És una relíquia, però en ple funcionament, d'aquests, podríem dir, telescopis La data manuals. és del 1903, però i que continuï funcionant encara ara. Exacte, és a dir, aquí jo penso que el mèrit és que durant molt d'anys, d'una forma seguida, sense interrupció, ja plogui, nevi o ja hi hagi una guerra civil, normalment aquí les seqüències de dades sempre s'han fet dia a dia, i això continua en vigor, també ara s'ha complementat a estacions automàtiques, però això és les beceroles de la nostra ciència a molts nivells, i per tant és un lloc no només per gaudir de la ciutat, del que et dona Collserola, de part d'atraccions, sinó també d'entrar en el camí de la ciència, que això és important també. Veig de lluny, fins i tot ara m'hi he fixat i he quedat allà embadalit al Montseny, Cap allà al nord-est es veu la plana del Vallès, evidentment doncs, tot el Pla de la Calma, Matagalls, Montseny, el Maresme, allà darrere Badalona ho veiem, perfecte, i la ciutat aquí, que una cosa que em fa reflexionar. Què? Allò, si calles una estoneta, dius, oh, quin brugit, a part del vent, la ciutat està engegada, s'engega, motors, i això també en parlem avui, una mica el canvi climàtic, perquè si aquí es fan medicions de temperatura, d'humitat, de pluja, direcció del vent, insolació, tot això et permet fer uns estudis allò fiables i refutables de si està variant la temperatura amb els anys, la pluja, cap on anem, i això és important també comentar-ho. Vistes espectaculars, convidats també de luxe, a partir de no res. Comencem ja, de fet ja hem començat i ens hem col·locat al punt més alt perquè aquí ja hi tenim alguns aparells. Home, sí, aquesta mena de torre, ara per sort no tenim una situació de tempestes perquè aquí dalt no hi podríem ser, tot i que hi ha un parallamps protector, aquesta estructura de metall, aquesta torreta de metall a dalt de tot un edifici és cridaner pels llamps, no hi podríem estar en situació de tempesta. Però, efectivament, a dalt de tot hi ha força aparells, però principalment aquest que va rolant, que va girant, que és el panell. I el panell ens explica la direcció del vent. Ens diu d'on ve el vent. Avui ens està assenyalant una direcció realment molt variable. Tenim una marinada que va canviant. A primera hora ha fet vent de nord, mestral, per tant, el vent venia com de Montserrat, del Bages, per la vall del Llobregat, i de dia, sobretot a les 12 i a la 1, s'ha notat, a Barcelona s'ha notat, un canvi de vent, una marinada fresca, la temperatura avui en prou feines ha arribat als 16 graus. Perdona, és un dia fantàstic també, però, per la imatge, no? Molt neta a Barcelona, la podríem tenir tapada per la contaminació ara mateix. O per la boira, i efectivament avui ens ha acompanyat aquest dia fantàstic. Doncs el que et deia, el panell et serveix per marcar la direcció del vent, i quan diu nord vol dir que el vent ve del nord, no a on va, sinó d'on ve el vent, i et marca la propietat. Vent del nord, a Catalunya acostuma a ser fresc, amb baixa humitat. La humitat avui, per exemple, en aquests moments és del 48%, una humitat relativament baixa. I la temperatura ha baixat, l'entrada d'aquesta nit del vent del nord ha baixat a 7,1. Tot això ho sabem gràcies a les mesures de l'Observatori Fabra. I després tenim, en aquests petits màstils, aquestes cassoletes que van girant, això és l'anemòmetre. L'anemòmetre et marca la velocitat del vent, que avui ha donat una ratxa màxima de 30-35 km per hora, curiosament de sud-est, vent de xaloc, el que ens ha marcat aquesta marinada fresca que avui estem patint aquí dalt, perquè amb el vent i la temperatura la sensació és de fredor, Per cert, a punt de baixar, alerta Dani, si tenim en Dani Ramírez farem un cop d'ull al Sant Jordi arreu del territori a veure com el tindrem, ens hi fixarem, però ara concentrem-nos a la baixada perquè l'escala és estreta, i sent programa en directe, oi? Que no tinguéssim un disgust. Sí, sort que ho tenen també automatitzat, els aparells, i no han de pujar cada dia aquí, perquè ja els arriba l'ordinador per senyal. Sí. Però bé, entre això i la remodelació de l'edifici, Dani, parlarem, molta història. No m'has tancat la barra de seguretat, pots tornar a pujar, sisplau. Sí, home, jo no tinc cap problema per pujar. Em sap greu, T'ho havia d'haver dit, però és que m'han dit, sobretot, tanco. Ja està. Que així no hi ha perill. Disculpeu-me. Privilegi, pujar també en aquest punt tan alt, perquè no hi pot pujar ningú. Ens espera també en Marc Boada. Un observatori que també és interessant dir-ho, que des del 1905 s'ha controlat cada dia tot el que passava. El vent, temperatura... Increïble. És una bogeria. Sí, pensa que a Catalunya tenim com 3 observatoris de referència, que tenen
més de 100 anys de continuïtat. Sobretot, l'Observatori Fabra, el de Barcelona, que es va crear al centre de la ciutat. Parlem també del de Roquetes, de les Terres de l'Ebre, a prop de Tortosa, i el de Girona. Aquests potser serien els 3 o 4 que tenen més de 100 anys. Hi ha algun altre que s'aproxima, però amb sèries tan continuades, potser no, Veia Barcelona, per això feia així fa un moment, però tenim en Marc Boada, que és un privilegi recuperar-lo. Marc, com estem? Astrònom de referència. Home, astrònom de referència, no. Divulgador de referència. I aficionat a l'astronomia a la meva joventut, al paleolític inferior. Per això et vaig conèixer jo a Terrassa. Efectivament. Ho saps, fa molts anys. Estem parlant de fa 3 dècades. L'Observatori Fabra, en Dani ens explicava que és un dia especial per ell. Es pot entendre. Marc, per tu també ho és. També és un dia especial. De fet, recordo quan era molt jovenet, precisament amb l'agrupació astronòmica de Terrassa, que vam venir aquí i vam veure Saturn. I va ser una imatge que em vaig quedar corprès, en aquella foscor del cel, aquella negror, al mig hi havia l'esfera de Saturn amb les anelles precioses, un record meravellós. De seguida hi entrarem, però si t'has col·locat aquí no és en va. Els hi expliques què tens entre mans? El que tinc entre mans, aquesta bola màgica és un heliògraf, que precisament és un instrument que es dedica a marcar-nos, a fer un dibuix de les hores de sol que hi ha cada dia, perquè aquesta esfera té la capacitat de concentrar, jo fins i tot puc tapar els rajos solars, de manera que es veu més bé el focus que produeix, i en aquest focus precisament és on es situa aquesta escala de cartró, que es va cremant progressivament. Pots tapar-ho ara? Sí, tapo una mica així. Ara gairebé elimino tota la llum i s'hi torno a destapar, i fins i tot en alguns moments es veu el fum. Però ara estem fent anar malament a l'observatori, no? Perquè això ho estan mesurant. Això va cremant de forma sistemàtica tot el dia. Fixa't que avui està tot cremat, Tot cremat. Fa un efecte lupa, i crema. La lupa ha anat cremant tot això. Portem de sol tot aquest tram. No hi ha hagut ni un núvol que tapés ni un moment el sol. Avui el dia ha estat totalment serè a Catalunya. I això que pot semblar una ximpleria, dir, però a veure, què és aquesta bretolada de mirar quantes hores ara els hauríem de comptar de sol hem tingut avui? Doncs mireu, ahir vam presentar el tercer informe del canvi climàtic a Catalunya i ens deia, en referència a l'Observatori de l'Ebre, que fa anys i anys que ho miren, que s'augmenta cada decenni, així no farà tant de vent, 68 hores de sol. És a dir, això de si canvia el clima o no, doncs ens estem adonant que cada 10 anys, 68 hores més de sol. Això vol dir que cada cop hi ha potser menys núvols, per exemple, i això té una implicació a la vegetació, a la vida, als hotelers que potser estaran contents si volen anar a la platja la gent, això està clar, però a vegades la gent diu, però què feu mirant aquestes coses, aquestes minúcies, mirant cap al cel, els astres, les temperatures, en aquest cas la banda de l'heliògraf. Doncs tot això serveix per fer estudis metòdics i que ens dona informació del que està passant, de si està canviant el clima o no, i cap on anem en els futurs escenaris. És important. Perdoneu, però diguem-me obsessiu ja, com si fóssiu vosaltres aquí, però a poc, com va despuntant a primera hora del matí, que no està cremant res, més. I aquí, ara, a aquesta hora, brutal. Exacte, no hi ha ni un núvol, un cel radiant, i per tant la llum que concentra és molt més important. Que, per cert, això de que vagin augmentar les hores d'insolació també deu fer que les plaques fotovoltaiques funcionin unes hores més cada dia. Doncs ara acabes de trobar, de pensar, una part positiva del canvi climàtic. Si tenim més hores de sol, podem fer més efectives les plaques solars. Però vaja, pel que fa a la natura, més hores de sol sempre implica més evaporació. Això implica una aridesa increixendo, i per tant no seria bo en el nostre sistema mediterrani fràgil que està a mig camí, doncs, entre Euroàsia i el continent africà, no? Però impressionant, Pensa que les temperatures també estan pujant, sobretot des de l'any 90, això ho tenim gràcies a aquests observatoris i a aquesta gent, aquests observadors que després en coneixerem algun, observadors meteorològics, que cada dia miren la temperatura, la humitat, el vent, tots els paràmetres, ara ja s'introdueix un ordinador, i et diuen que la temperatura ha pujat en els últims 60 anys, doncs ha pujat 0,68 graus, o en 100 anys ha pujat 1,23 graus. Dius, ostres, alguna cosa potser està passant, o potser és natural, o potser no. Llavors aquí es fan els estudis i es diu, compte, des de 1990 la pujada de temperatures és estrepitosa, i sembla que el paper de l'home és fonamental. Per tant, val la pena parar-hi atenció, estudiar-ho bé, i cap on anem i com pot implicar l'home, la natura, els sistemes econòmics. Deixeu-me explicar una cosa, perquè els espectadors, en aquestes vistes de Barcelona, en aquesta passejada que hem fet, veieu que hi ha uns pals, són unes bastides que hi ha a tot l'edifici. Està en plena restauració. L'Observatori Fabra
el 92 el van emblanquinar, que semblava... No emblanquinar, perdó. El van pintar que semblava una mona de Pasqua i ara el que es vol és netejar-lo i tornar-lo al seu color original. Per tant, està en reformes, amb vestides a totes bandes i molt aviat, com que és una imatge també de Barcelona perquè es veu des de tots els punts, serà preciós. M'està esperant l'Antonio Bernal, és astrònom. Ens explicarà aquesta joia única al món que tenim aquí dins. Hi entrem? Sí? Entrem-hi. Va. És com una relíquia aquesta cúpula. Entrem a la cúpula metàl·lica, Antonio, què tal, com anem? Hola, Espartà. Molt de gust. Com anem? Molt bé. Què tal? En Dani Ramírez deia una cosa interessant i emmarcada. En Dani deia, entrem on hi ha una relíquia, això sí, en funcionament. És un tresor, això. Sí que ho és, sí que ho és. Responderé en castellà. Sí, ¿okay? com vulguis tu. Perfecto. Mira, es un telescopio que es antiguo e histórico. Con este telescopio se hizo el primer descubrimiento de la humanidad de una atmósfera no planetaria. Se descubrió en 1907 la atmósfera de uno de los satélites de Saturno que se llama Titán. Y esto es inédito. Nunca había habido una atmósfera que fuera de un satélite. Y esa atmósfera hoy hace de Titán el cuerpo celeste más interesante que conocemos en el universo, porque es el único con la Tierra en el que sabemos que hay líquidos permanentes en la superficie. Esto es de una importancia increïble i se descubrió con este telescopio. 1907. Un així, en funcionament, el lloc del món el tenim en marxa, ara mateix? Está en marcha. No, em refereixo, no hi ha un altre exemple... No, hay algunos, pero mira, contemporáneos de este hay de varias clases. Hay unos que son reformados, entonces les han cambiado la óptica y los han convertido a modernos. Hay otros que les han puesto cámaras SD en la propia óptica, que nosotros no quisimos hacer eso. Hay otros que están convertidos en piezas de museo, como el de Greenwich, y hay otros que se han convertido en chatarra. O sea que nosotros tenemos una pieza que és... Una cosa, sí, en funcionament total. Comencem a posar en funcionament, evidentment no podem mirar pel telescopi a aquesta hora de la tarda, és dificilíssim, però sí que m'agradaria moure la cúpula, ens posem en marxa. Sí, entonces mira, lo que vamos a hacer primero es como una simulación de lo que hacemos aquí de noche. Sí. Primero vamos a abrir la escotilla de la cúpula, si no, no podemos mirar. Claro. Bien, entonces abro la cúpula que se abre del sur, i ja terminamos de conversar. Endavant, fantàstic. Mentre ell, l'Antonio, va obrint la cúpula, també entrarà un raig de sol aquí. Marc, aportes alguns elements que me'n volies parlar? Sí. De fet, el telescopi Fabra, aquest objecte meravellós que encara és en funcionament, és l'hereu directe d'aquest telescopi d'aquí, que és el primer telescopi de tots els telescopis. El primer. El primer. Aquest és una rèplica, eh? Només n'hi ha un al món i és a Florència. Estava ja al·lucinant. Exactament igual que aquest, i és el que va fer en Galileu Galilei el 1607, 1608, 1609. Aquest telescopi és, insisteixo, una evolució a partir d'aquest primer disseny d'en Galileu. L'únic és que ara, evidentment, és molt més gran, aquest ara té més de 100 anys, però hem portat les dimensions a una cosa molt més gran, però veiem com els instruments científics, com els altres objectes, poden evolucionar i anar-se perfeccionant a partir d'una cosa que era de cuir a un objecte metàl·lic, de precisió, amb una òptica extraordinària, etc. Però vull dir això que és com una mena de canya amb unes lents i uns miralls? Com funciona això? Sí, això és una, literalment, canya, un tub de fusta recobert amb pell, que aquí i aquí darrere té dues lents. I si vols et puc fer una explicació... Mentre anem obrint aquesta cúpula per encarar telescopi, de fet està fent aquesta feina l'Antonio, que li hem dit adeu perquè ell ha de mantenir, ha de prémer aquest dispositiu perquè es vagi obrint a poc i necessita un temps. A la que ho tingui obert, mourà tota la cúpula i també ho podrem veure des de fora. Perdona, Marc. Un telescopi és això, dues lupes. Evidentment, aquest d'aquí té unes lupes de molta més qualitat, però són dues. Una que hi ha al davant de tot, que capta la llum que ve del cel, de les estrelles, dels satèl·lits com Tità, i una altra que posem al costat de l'ull. Aleshores, aquesta analitza la imatge que ens dona l'altra lupa, jo puc mirar fins i tot el càmera i el veig una mica augmentat. Això tindria un parell d'augments i qualsevol nen ho podria construir. Quan això es fabrica amb una òptica de precisió, tenim instruments com aquest. Antonio, anem al segon pas, movem la cúpula. Molt bé. Des d'on te la mous? Bueno, giraremos la cúpula. Claro. Lo que vamos a hacer, esta la giramos desde aquí. Cada pas al seu temps, eh? I ara, moviment de cúpula, que el veurem nosaltres des d'aquí dins, però també la possibilitat vosaltres de veure-ho des de fora. Girant a poc, però també amb aquesta imatge
de Barcelona, no? Mareja una mica, Mareja? Si et vas mirar només la cúpula, jo crec que et desorientes, i amb tots els observatoris astronòmics, aquest inclòs, a les parets hi han marcat els 4 punts cardinals, perquè si no va girant i tu perds el sentit de l'orientació d'on és al nord. És un efecte màgic gairebé dels observatoris. Jo ara em sento realment com el rei del món. Vaig observar el món. Vull tornar de nit. Però escolta una cosa, he vist aquell raconet un termòmetre. Sí. Que hi ha relació entre l'astronomia i la mesura termomètrica, la meteorologia? Segur, seguríssim, perquè en el fons l'aire, tu saps molt bé, si està molt calent té una densitat, si està molt fred en té una altra, i això distorsiona els rajos de llum. Llavors aquest termòmetre serveix per veure la diferència de temperatura entre l'interior de l'observatori i l'exterior, que haurien de ser com més iguals millor. És a dir, aquí els astrònoms passen fred, perquè si tinguessin la calefacció, en el moment d'obrir l'obertura sortiria tot l'aire calent. Fa turbulència. I faria una turbulència que impediria veure bones imatges. Un moment, Marc, que m'arriba l'Antonio. Bueno, hem fet la segona feina. La segunda feina. Ara hem de moure el telescopi. El tercero es apuntar el telescopio a donde queremos observar. Espereu-vos aquí, perquè vull anar amb l'Antonio i que m'ho expliqui, perquè el mecanisme, el funcionament també és d'aquests històrics, i és on apareix una data que és 1903, París, Mailat. Mire, el 7 de abril pasado cumplió 113 años de funcionamiento. Bueno, y entonces el apuntado del telescopio hacia el cielo lo hacemos en 2 partes. Una es el movimiento a mano, el basto. Y posteriormente habría que hacer el movimiento fino, que ya se hace por coordenadas, para apuntar al punto preciso. El basto lo hacemos desde aquí, que es con manivela. Hay que tener en cuenta que el telescopio pesa 2,5 toneladas aproximadamente la parte móvil. Y mira l'esforç que faràs tu, Claro, tiene una reducción muy grande, porque si no, no lo podríamos mover. Aparte de un contrapeso. Comencem a moure'l, perquè després vindrà el pas posterior en què veurem una escala que ens permetrà veure a través del telescopi allò que ens vulguem fixar la nit en concret, ¿no? Doncs es mou rapidíssim, Antonio? Sí, se mueve muy bien y no hay que hacer mucha fuerza. Cuando vienen niños a ver por el cielo, les ponemos a que lo muevan. Home, doncs això ho puc fer jo, no? Sí. I ells estan feliços. L'he d'acostar a l'escala, no? Que ara ja està arribant, dalt de tot de l'escala. ¿Ho dejo aquí? Ahí está, perfecto. Sí, perfecto. Mira, la realidad es otra. La realidad es que primero movemos el telescopio y después la escalera. La escalera la tenemos. Clar. Muy bien. Podem anar cap a l'escala? Sí, vamos. Anem. Vamos. El que deia l'Antonio està bé perquè veus també el pas del temps a la manera... Antonio, no pugis, que vull demostrar... Lluís no... Perdó, tinc el Lluís allà dalt, així permet veure totes les visions des d'aquest espai. Lluís, no t'espantis, moc una mica l'escala. Però mireu, la manera de moure aquesta escala també és amb força, que això quan estàs cansat de tanta observació... Cansado, solo y al oscuro. Exactamente. Bueno, pero aparte de eso tiene también todos los movimientos. Es que la escala, que es de 1904 también, es una maravilla. Wow. Mira, para ajustar al telescopio, entonces la podemos hacer un poco. Tires endavant. Sí? Què ha passat? ¿Vas bé, Lluís? Bé, sí. Casi lo tiramos. ¿Podem pujar? Bueno, entonces ahora subimos la escalera hasta el sitio que queramos. Puja. Y lo que vamos a hacer es aplegar los peldaños que nos sobren. Sí? Clar, perquè et quedaràs aquí, que és el punt de mira. Mira, sube conmigo. Sí. La trona. Te invito aquí al trono. Exactamente. Gracias. Bé. Y desde aquí... Entonces, mira, ya de aquí podemos hacer el ajuste y si queremos ajustar con precisión, utilizamos los círculos de coordenadas para poner con precisión, que son círculos de coordenadas que no son como los de hoy, digitales, para nada, eso no existía en 1904. Digital quería decir otra cosa. Estos son con rayitas y entonces uno pone las coordenadas de latitud y longitud celeste y el telescopio le queda apuntando al sitio que uno quiera. Miraríem per aquí. Miraríamos por aquí, exactamente. Y esta otra parte es es la cámara. Esto que ves aquí de madera es el portanegativos. El negativo era de ese tamaño, 18 por 24 centímetros. Y entonces allí se tomaban fotografías de campos estelares con negativo. És ASA 15. Antonio, una cosa. Quants anys fa que estàs manipulant aquest telescopi? Jo llevo 14 anys. Amb 14 anys. Amb 14 anys, quin és el moment que recordis més? És que vaig veure allò. Hombre, hemos tenido muchas experiencias, muchísimas. Desde hace 6 o 7 años. Sí. Desde hace 6 o 7 años he estado haciendo seguimiento
de asteroides cercanos a la Tierra, que como el que está pasando ahora, que de 2014, JO25, que ha sido muy mediático. Y esto nos ha dado momentos muy emocionantes porque hay unos que pasan y son muy rápidos, de manera que tomar una fotografía es un trabajo que empieza a las 8 de la mañana preparando las coordenadas, dónde tengo que poner el telescopio para esperar que pase. Porque si yo apunto al asteroide, el asteroide cuando le tomo la foto ya se ha ido. Entonces tengo que esperar que él me aparezca en la foto y empezar a hacer una secuencia. Entonces esto parece uno que estuviera haciendo un descubrimiento, cuando ja està descobert, evidentemente, no? En aquest espai que hi venen molts visitants, hi ha parelles que un li ve dir a l'altre si es vol casar amb ell o amb ella. L'Antonio ha vist moltes vegades, perquè els intenten deixar sols aquí, perquè tinguin un moment d'intimitat, que a l'hora de sortir la majoria han anat bé, però d'altres veuen que surten amb una cara que dius aquest o aquesta li ha dit que no aquesta vegada. Però per acabar, Antonio, hi ha gent que compra estrelles i que aquestes estrelles porten el seu nom i es pensen que a partir d'aquí aquella estrella sempre portarà aquell nom que li han posat. Això és cert? Mira, eso es una ilusión y vivimos de ilusiones. Entonces yo trato pues como de no destruirles aquella ilusión porque muchas personas vienen y me dicen, mira, le he regalado a mi novia esta estrella o mi novio me ha regalado esta estrella o tal, ¿la podemos ver? Entonces yo tanteo cómo es el asunto y si es del caso les explico, mira, esto es así, ¿cierto? Sin, tratando de no destruir, pero a veces es imposible. Vino aquí una señora y me dijo, a mi hija le regalaron esta estrella, tal, y mi hija murió la semana pasada y yo quiero verla. ¿Cómo le destruyo yo la il·lusió si me lo dice llorando? Imposible, no. Val, a aquesta persona no li hem de trencar la il·lusió, segur, però d'aquelles persones que tinguin previst fer-ho d'ara en endavant, hem de dir que això és una presa de pèl? Sí, siempre. Yo les explico, mira, el nombre, las estrellas están todas catalogadas, hay más de 1.000 millones de estrellas catalogadas con nombre, tal. Pero esto es una ilusión interesante también, de eso vivimos. Antonio, ho hem de deixar aquí perquè he d'anar a publicitat, m'estan avisant que hi he d'anar ja. Ens queden moltes coses per explicar, moltes coses per descobrir de l'Observatori Fabra. Dani, Marc, ens veiem d'aquí 2 segons, si no es fa res. Anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix. Vinga, que ja hi tornem a ser, acompanyats d'en Marc Boada, d'en Dani Ramírez i també l'Alfons Puertas, que és meteoròleg de l'Observatori Fabra. Benvingut al programa. I sobretot ara fixar-nos, perquè estem en un nou espai, amb aquestes vistes a Barcelona, que és brutal la imatge, que fins i tot vaig tan embalat i amb tantes ganes veient aquestes vistes, tan inspirat, que amb un programa tan cinematogràfic com el que tenim avui em posaria a ballar, com els de La La Land. T'hi porta, sí, hi ha una imatge de la pel·lícula que gairebé és això, absolutament espectacular. Però bé, deixeu-me centrar en l'Alfons, he dit meteoròleg de l'Observatori Fabra. Vosaltres podríem dir que sou els notaris del temps? Sí. Acceptaries? Ens definim d'aquesta manera. Som els que certifiquem el que passa, no només a nivell instrumental, sinó sobretot a nivell visual. Som un observatori perquè observem. Quina diferència hi ha entre tots dos? Que hi hagi una mica de debat. Parleu-ho vosaltres, va. Primer que som grans amics, en 60 anys, I, sobretot, ell és la base de la meteorologia. Si no tenim medicions, si no tenim observacions directes, que a vegades no poden fer els aparells, com veure quants quilòmetres hi ha de visibilitat horitzontal, apreciacions de si hi ha boira, si hi ha boirina, si cau pedra, calamarsa... Tot això, si no hi ha un observador que t'ho miri, els aparells costa que t'ho facin, Per tant, ell és la base de tot això. S'introdueix per fer els càlculs dels models meteorològics i a partir d'aquí, no només d'observador meteorològic, sinó també de medicions a l'atmosfera, doncs podem programar els ordinadors per fer el pronòstic del temps. Alfons, estàs d'acord? Completament. Per tant, em diries que aquests que surten per la tele no fan res? No, al contrari. Fan un bon servei a la societat. Per picar. Nosaltres, aviam, moltes vegades passa aquí, al Tibidabo no hi neva gaire, però quan neva, de vegades neva molt poquet,
poca estona, poca quantitat, si no hi som aquí per veure-ho en el moment en què es produeix, i per emprendre nota i per fotografiar-ho. No va ser el 2010 que vas quedar al·lucinat aquí de la nevada que hi va haver. Sí, aquella va ser la nevada més... Espectacular, no? Que vam poder viure amb més intensitat. Una miqueta més si et quedes a dormir o et vas quedar a dormir? Em vaig quedar a dormir poc. Dels nervis i de l'emoció vaig poder dormir poc, perquè una nevada aquí a l'observatori, quedar-te incomunicat a l'observatori, no poder sortir, però tenir el teu cau per passar la nit, és una experiència inoblidable. Marc, tu qui compraries o qui creuries més? Continuo buscant polèmica. El de la tele o el de l'Observatori Fabra? Poses en un compromís. Però jo crec en la ciència en primera persona i en què els observadors s'han de passar molt bé. I a vegades tenim els meteoròlegs tancats a les torres d'ivori i per tant perden una mica el contacte amb la realitat. Sé que no, però... Sàpigues que jo porto el meu propi observatori meteorològic des de l'any 1982. Sí, aquest senyor compagina les dues. Marc, has estat molt bé. Cada dia prenc nota, per tant, no em desprecis tant, Marc. No, ans al contrari, però que segurament a vegades sí que us trobeu que des del despatx, ostres, enyores una mica el contacte. Això és ciència pura, nosaltres fem sobretot comunicació d'aquesta base científica, i això és important, ens complementem, insisteixo. I aquesta demostració ens la faràs de seguida mirant ja el dia de Sant Jordi, però com que amb l'Alfons no ho farem, que no li demanaré el temps que farà el dia de Sant Jordi arreu del territori, sí que ens podem girar i mirar el Maresme, mirar el Barcelonès i el Garraf, fins i tot, i que em diguis alguna cosa del temps. Bueno, aviam, avui tenim una visibilitat, no diria excepcional, però d'aquells dies que és molt, molt bona. Perdona, farem una prova. Perquè, clar, jo també faig observació. Sí? Ara, tu quan xifraries la visibilitat horitzontal? T'ho vaig a dir jo, vaig a calcular. Has de mirar amb els ulls, Has de mirar amb els ulls. A veure, deixa'm calcular. Jo avui anotaria uns 50 quilòmetres. Tu què anotaries? Jo anotaria 50 quilòmetres també. Això ho he marcat. No, però he mirat la meva referència al Montseny i quasi es veu la punta de la Tordera. D'aquí a Tordera són gairebé 70. Veig que la Tordera és una mica borrós i jo he calculat. Clar, cap a dins del mar és diferent, Però, ostres, ara m'he quedat de pedra, hem coincidit i no estava pactat. M'agrada. Continua, Alfons. L'efecte de curvatura de la Terra fa que hi hagi un moment que encara que la visibilitat sigui molt bona, tu no puguis veure gaire més enllà. I des d'aquesta altura tenim certificat que la visibilitat màxima horitzontal són els 50 quilòmetres. Avui, en veure l'horitzó, hem de dir 50 quilòmetres. És cert que podem arribar a veure objectes més llunyans. Des de l'observatori veiem de vegades el perfil de Mallorca. Està més lluny de 50 quilòmetres, però li veiem la part de més amunt. És a dir, a efectes pràctics, la part baixa de la illa no la podrem veure mai, està més enllà. Molts borrets a la mar, Correcte. Maragassa, avui entra Forta-Maró i Maragassa, onades de 2 metres. I ara, un altre exercici. El cel està gairebé serè, hem de mirar, i això ens ho apuntem cada dia, quants núvols hi ha, quina porció de cobertura hi tenim. Jo ara calcularia un octau, no? Un octau. De cirrus rostrats, cirrus espissatus. Avui és una visibilitat, un exercici de nuvolositat fàcil. Una quantitat molt clara, poc abundant, el cel és majoritàriament blau, i aquesta tipologia de núvols, cirrus, rostrats, núvols alts. Ens girem, mirem endavant, hem d'explicar moltíssimes coses, però incidir en una cosa que ja dèiem al principi, des del 1905, ininterrompudament, aquí registrant dades. Això és fantàstic. Això ho hem de fer així perquè la meteorologia no para. Si volem ser un observatori seriós i professional, la meteorologia no para, nosaltres tampoc no hem de parar. I el que dona esperit i el que dona vida a la secció meteorològica de l'Observatori Fabra és la presència de persones que observem contínuament, certifiquem el que passa i d'alguna manera no ens podem equivocar, perquè anotar el present, que és el que fem, no es pot equivocar ningú. Alfons, un plaer, moltíssimes gràcies. Marxes cap allà, però m'arriben 3 convidats més endavant perquè donem la benvinguda a en Miquel Guimarà, el xef dels sopars amb Estrella, però també l'Albert i la Nerea, que no et puc donar la mà perquè vas carregada. Ens avancem, us col·loqueu a la taula i, sobretot, en Miquel, que es col·loqui al meu costat, així podrem parlar, et sembla bé, sí? Sí, tant. A la que el xef us digui, doncs comencem a treballar i m'expliques el per què muntem aquest espectacle aquí, perquè només veure els ingredients és un autèntic espectacle. Bueno, ja que som a l'Observatori Fabra, el que farem és muntar un llenç artístic sobre, li hem anomenat textures de l'univers o univers dolç, no? I el que farem és, amb diferents textures, que quan pensem en univers, pensem en textures, en colors, en meteorits, roques, terres, planetes... Doncs el que farem és representar una mica, en un llenç artístic, l'univers dolç.
Això amb quins ingredients ho està treballant l'Albert i la Nerea ara mateix? Doncs mira, estan treballant amb, sobretot, aquestes esferes que semblen mig planeta, serien com unes esferes de xocolata, de diferents tipus de xocolata, són 7 textures de xocolata en aquest cas, i després hi aniran integrant. Estan integrant unes quenefes de xocolata blanca i ara anirem integrant unes terres. Tenim un crumble, que seria, tècnicament seria un crumble en pastisseria, però són crumbles amb or, amb plata i en bronze, perquè el que fem és posar-li colorant alimentari, en aquest cas, i per embellir, no? Embellir, i també com l'univers està ple de metalls, també metal·litzar una mica en aquest sentit el postre. Marc, què estàs veient en aquesta construcció de l'univers? Jo el que estic veient és art i ciència, no? I, a més, ciència culinària. Sí. La pinta és extraordinària. Ara ho dèiem amb en Dani. A mi ja em venen una mica de ganes de berenar, Ho podrem fer d'aquí un moment. Deixeu-me fer entrar en César Blasco, és el director comercial de l'Observatori Fabra. César, com estàs? Portes micro. Perfecte, doncs col·loca't aquí. Així, si ens ha de dir alguna cosa més en Miquel, li afegiré el micro. Tot això funciona a través dels sopars amb estrelles. Què és un clàssic de l'Observatori Fabra? Un clàssic des de fa ja aquest any 14 anys que ho fem això. I un munt de gent s'us hi ha apuntat. Doncs 9.000 persones cada any. 9.000 persones? 9.000 persones. Imagina't que comencem aquest any el 9 de juny. Comencem el 9 de juny perquè és quan fa bon temps. Abans ja ens agradaria poder-ho fer i molta gent ens demana que comencem abans, però el clima no ho permet. Estem a 400 metres d'alçada i fa fred encara per fer-ho. Doncs fixa't que comencem el 9 de juny i en aquest moment ja tenim el 33% de les reserves ja venudes. I per què atrapeu tant a la gent? Jo crec que és el boca-orella. Nosaltres treballem amb molta gent d'aquí de Barcelona. Perdona, i treballem en aquest espai on som ara mateix, amb aquestes vistes que hi ha aquí al darrere. Amb aquesta vista, imagina't al vespre el que és aquesta vista amb tota la ciutat maquíssima, que tenim la sort de tindre una ciutat tan maca, il·luminada. A més, quan comencem a les 8 de la nit, que és lo xulo, que anem veient com cada 10 minuts et canvia totalment la ciutat. Saps? Vull dir, cada 10 minuts vas venint i dius, ostres, gires, d'estar sopant, gires i dius, és bestial. Vens enamorat en aquest sopar, no? I no fas ni cas a la parella, et vas mirar la ciutat. Les dues coses, intentem que siguin les dues coses, però sí que és veritat que la ciutat té molt de pes. I a més el parc, saps, a l'estiu, amb la calor, l'aixafogó que tenim a Barcelona, està voltejat de tots aquests arbres fantàstics que tenim, tota aquesta humitat agradable, la gent no se'ns en vol anar. Aquest és el problema que tenim, que la gent s'hi vol quedar aquí tota la nit. Històries romàntiques també, històries romàntiques, un munt en tenim. Saps que una de les coses divertides que tenim és que des de fa 14 anys la quantitat de gent que ha fet aquí peticions de mans no t'ho creuries. Les teniu comptabilitzades? És que ens ho demanen, ja ens truquen o ens escriuen mails, diuen, escolta, vull fer alguna cosa diferent, vull demanar-li. Exacte, llavors el que fem és, ja tenim una manera de fer-ho que és divertida de fer-ho. Els pugem a la cúpula, els deixem un ratet sols. Hi ha tot un protocol. I si va bé, que el 90% de les vegades els hi va bé. Hi ha el 10% que no, Hi ha alguna vegada que no ha anat prou bé. Quin disgust. Llavors el que fem és sortim un dels cambrers nostres, surt amb un parell d'ampolles de cava i bueno, la gent ho celebra d'allà un ratet sols. Com estan treballant l'Albert i la Nerea? Estan perfectament, com sempre. Aquí veiem com van introduint totes les textures, i han posat uns colís de maduixa, de mango, de pinya, estan ficant uns fruits vermells i detalladament estan treballant sobre aquest llenç i a poc va agafant la forma que ha d'agafar. Això, si vinc amb un sopar d'aquests amb estrelles, m'ho arribaràs a fer? No, tant no, Tant no. No arribaríem en aquest concepte. En aquest estem fent el show cooking perquè es vegi, però sí que ens inspirem una mica en això, en l'univers, els estels, una mica per donar-li al plat també algun tipus de textura que tingui a veure amb el que estem parlant. Deixa'm fer entrar en Jordi Núñez, ell és director de l'Observatori Fabra. Jordi, què tal, com estem? Si us voleu col·locar aquí, sisplau, li deixem lloc, sí? Col·loquis aquí. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per deixar-nos entrar a casa vostra. No, vosaltres per venir. Això és una joia. Sí. L'Observatori Fabra és una joia de la ciutat i crec que és prou coneguda, però potser li cal encara una mica més d'empenta, sí. Li cal una mica més d'empenta? Bueno, a qualsevol centre li cal una mica d'empenta, sobretot a un centre científic. Sí. Els científics mai estem contents amb el que tenim, sempre volem més. En aquest recorregut que hem fet hem parlat de moltes coses, però de sismologia no n'hem parlat. I em dèieu que era un tema també interessant a l'hora de tractar-ho i que la gent sàpiga el que hi ha aquí. Efectivament, l'Observatori té 3 seccions, l'astronòmica, la meteorològica, ja heu parlat, i la secció sísmica, que també està en funcionament des de principis del segle XX,
De fet, el terratrèmol de San Francisco, de 1906, es va enregistrar aquest observatori ja. Més enllà d'aquesta dada, amb què seria interessant també que ens quedéssim aquesta tarda que fem programa des de l'Observatori Fabra a nivell de sismologia? Del que treballeu aquí, concretament. Aquí, concretament, el que es treballa és el que és la sismologia local. És a dir, no estem especialitzats en el que seria la sismologia dels telesismes, molt llunyans, sinó més bé dels que són, diguéssim, locals de la zona, diguéssim, de Catalunya, per entendre'ns, 150 quilòmetres de l'observatori. Som a l'Observatori Fabra, però també recolliu dades del Montseny i del Montsec. Sí, efectivament, perquè aquest telescopi que tenim aquí, doncs clar, és un telescopi de principis del segle XX i, per tant, té unes característiques, a més és molt manual, etc. No? Llavors tenim un altre telescopi que és en col·laboració amb l'Observatori de San Fernando i que és completament robòtic, aquest el tenim al Montsec, no al Montseny. Al Montseny el que tenim és una estació que recollim dades sísmiques a la part de Fontmartina del Montsec. El Montsec és un observatori astronòmic, diguéssim, completament robòtic, està tota la nit observant sense necessitat de ningú allà. Jordi, abans de començar, deia, quan estàvem fora de càmera, li comentava, val la pena dir que la gent vingui més, que sàpiga que hi ha aquest tresor aquí. El que em contestava era que creu que això es coneix molt, però, Sí, jo penso que l'observatori és un landmark, diguéssim, de la ciutat, sobretot el que és la cúpula, que és el que, diguéssim, atreu més l'atenció, no? I, bueno, penso que tothom a Barcelona sap que és l'Observatori Fabra, però nosaltres convidem a tothom en que vingui quantes vegades més, millor. Moltíssimes gràcies per deixar-nos entrar, insisteixo, tal com començava, a casa vostra.